un programa variat, una selecció de diferents estils, per a que conegueu un poquet aquesta família d'instruments de percussió. Tenim així una representació dels instruments més melòdics de percussió, que són els instruments de làmines, de làmines de fusta o làmines de metall, com és la marimba, les marimbes o el micròfon, i tenim allà darrere el xilòfon i la lira. I un poquet de percussió que us incitarà en el passadoble. I això forma una espècie de xicoteta orquestra de percussió a modo de les orquestres de cambra. I aquesta primera peça que hem tocat és el Pasador de Sofrius d'Espanya, que tots conegueu. I anem a fer ara una altra peça, que també és un arreglo d'una peça clàssica de Tchaikovsky, que és de la quarta sinfonia de Tchaikovsky, molt famosa, el tercer moviment, l'Scherzo. Pues és un arranjament per a marimbes i micròfon, que ha fet l'amic Paul Klemp, que és un alemà. I així que estarem imitant un poquet el pizzicato de les cordes. Una tècnica és el cop mort. Tocant amb les paquetes aplicades a les làmines, perquè són aquest cop imitant el pizzicato. I després imitarem a les fustes, tocant ja normal, o amb el micròfon que imita el poquet a les làmines. No res, tenen que usar de les coses que de la falta simplement i cosa. Thank you.
peça que van a interpretar a continuación va a ser un dúo de Manita y Graffon, de company y de profesor del Conservatorio de Estrasburgo, que es diu Manuel Cetuné, percusionista y compositor. Y es una TP curiosa y que está inspirada en los ritmos del flamenco, en los que se ha la música española, la música flamenca. Y ha escrito esta pieza inspirada un poco también en la música de guitarra, que muchas veces va muy bien a instrumentos de varios nostres, de la cuestión rítmica, y en concreto de los flamencos. Y no ves, es un diálogo entre dos instrumentos, sobre todo basado, como dije, en unas melodías y ritmos típicos flamencos. L'Orsa, amb Samuel Queralt, José Ernesto Grande. Thank you.
anglès, que se diu Google Music. Música per a artistes, per a mateix. Després Rico Mir, un percussionista compositor que ha practicat, i en ell mostra un poc l'origen d'aquest instrument, la marimba, que és el balafon, que és un instrument africà, de pistes com aquestes, i tot de les cobles metàl·lics, que són més occidentals, porta carabasses. Carabasses seques, que fan diversa ressonància. I després hi ha l'instrument evolucionar, que tenim així un dia, que és un instrument occidental, anomenat marimba, i que està estès sobretot en Sud-amèrica, en tota Amèrica Central, i és un instrument nacional, per exemple, de Mèxic o de Guatemala, en diferents variants. A vegades són en els tubos de fusta o en els tubos metàl·lics com aquests. I moltes vegades les marimbes ells són grups de bandes que també estan tocant en una mateixa marimba. I en aquesta ocasió, Rico Mir, en Google Music, ens mostra un poc diferents aspectes i influències de la música en la marimba. El seu origen africà, començant amb un coral, i després una certa influència del jazz, també. I després volem també música repetitiva, que és música minimalista, la música típica africana, per a tornar a treballar amb coral inicial. I així veurem diferents estils del Google Music, les marimbes. Google Music, que recomien. Amb Miguel Calvo i Noel Cert.
oral, però per a les marides, quan hi ha intèrprets, que se diu Campo Di, però algo així com Dinami. Està escrit, composat per un company de conservatori, professor d'improvisació i organització, que es diu Rafa Sánchez Montpiedro, i que és director de cor també. Té un cor que es diu Nou Vocalis, que la setmana que ve compleixen 20 anys, fan un concert d'aniversari al nostre conservatori, a l'auditori, i esteu convidats tots i totes, que ho vulgui fer, un concert especial dels 20 anys que porta este cor, Nou Vocalis, i que segur que estarà molt, molt xulo. Si voleu escoltar aquestes peces en el seu format original, que és de cor. Vam fer un arreglo a dos marides d'esta peça de coral i bueno, és molt especial perquè el va composar en el 2020 quan va vindre tota la pandèmia esta de Covid i està dedicat a les víctimes de Covid. Thank you.
defensa és un tipus, en aquest cas, cosa d'una marimba, un arranjament d'una peça de piano, de la marimba, de Mateo Albéniz. Mateo Albéniz va ser organista i mestre de capella a la catedral de Logroño de Sant Sebastià i va escriure moltes obres religioses per a orgue, per a tecla i diverses sonates, perquè va estar molt influenciat per Scarlatti. I està un exemple d'ella, una de les més conegudes, la sonata en re major, i el seu caràcter rítmic la m'agrada la marimba, i esperem que us agradi. Caçant ombres és perquè van contestant-se, exigint-se un poc
amb el web, acompanyant-lo a l'altre, l'altre a un, i preguntes i respostes. I aquest compositor, és un compositor molt jove, i percussionista també, marimbista, i molta de la seva música està inspirada en l'estil de música cua que es diu indie pop, i que anem a poder escoltar en aquesta peça, Cachín Salos, Iván Treviño, interpretat per Miguel Barberà i Gabriel López. Thank you.
amb les manilles, com esteu fent quasi totes les peces regades. Solitzen el meu altre amigo de la me acompanyaran. La cancilla, Noel, i Víctor. El sergent de major, Vivaldi, per a l'altre. Thank you.
Brasil, las personas de allí, la conectividad samba, la bossa nova, pero los que no están conectados. Yo estoy viviendo en el Pernambuco, en la parte de Brasil, que es parte también del carnaval. Y es un ritmo con samba, con bossa nova, muy alegre y muy para llevar, para bailar, para ver. Y ves, está escrito por un amigo compositor, percusionista también, Negro Salvo, que es de Brasil, y que es Fred no Fred, que es con una banda este de canal de carrer. Y ves, espero que os haya quedado el concert, y nos haya despedido, porque si os sembla, y se lo espera. Muchas gracias.